Com ell, amb ell vam comentar, i aquest cicle, el que han presentat els del grup 3, està inspirat, estem en una situació irregular, en una situació difícil. Estem en una situació que ens van dir primer que duraria un any, després que potser un parell, i jo vaig llegir aquesta setmana, si algú vol consultar, se sent bé? Sí, sí, sí. Se sent bé? Sí. Ara posen, eh? Ara posen, eh? Doncs si algú va llegir el Le Monde Diplomatique en espanyol d'aquest mes, allà hi ha un informe, que després em diran que cito la CIA, perquè és un informe de la CIA, però que es veu que fan per fer una predicció dels propers anys a nivell polític internacional. I la predicció, aquí de vegades ens diuen que potser l'any que ve, sortint de la crisi, d'aquí dos anys, doncs bé, jo us dic que aquesta predicció que fa aquesta agència d'intel·ligència nord-americana és que la crisi a Europa en tenim per 10 anys. O sigui que jo crec que això és una situació que a mi m'ha fet doncs, que després d'haver parlat amb mossèn Ramon i dir doncs, que sí que més endavant trobaríem una data per poder venir aquí a Castellà, doncs hi ha hagut un procés que com que també va venir l'Arcadi Oliveres, doncs també deveu saber que hem estat tots dos els que hem fet aquest pas públic d'impulsar una iniciativa ciutadana per intentar aquest canvi social. Sí, ara no se sent encara fora? No gaire? No, no, gent. Ara muntaran un altaveu. Sí? I tarden una mica? O? Sí, estan dit agafant. Contrastant, cantaré una cançó. Doncs bé, diríem que per una banda, no cantaré una cançó, però sí que és un goig això de veure que tant aquí a Castellà com als actes que també vam fer aquest... Jo és que em sembla que no se sent, eh? No se sent, eh? Que vam fer, doncs, el que és obvi és que l'interès hi és, no?, per part de les persones i que la idea és aquest malestar creixent en el si de la nostra societat i de moltes d'aquestes societats occidentals, doncs, que s'han vist abocades amb aquesta crisi, que estan augmentant la precarietat, estan disminuint els drets de les persones i ens diuen, perquè això sí que és veritat, que els nostres governants en aquest moment no ens diuen que anem bé, no, ningú diu que anem bé. Però la diferència entre aquests governants i potser els que heu vingut avui aquí és que els governants en aquest moment ens diuen no anem bé, que més voldríem que hi hagués alternativa, però no n'hi ha. Això és el que ens diuen. I llavors la qüestió és, això ens ho creiem o no? I si ens ho creiem, doncs en tenim per 10 anys, i 10 anys d'empitjorament. Si no ens ho creiem, aleshores no significa que ja puguem tenir... A veure, que feu una volta, veus? No us fa res, esperem un segon. Podríem cantar el tiro l'any, no?